Més coses, Rafael Nadal ja sap qui serà el seu primer rival a Wimbledon. S'enfrontarà al japonès Nishikori, el número 204 del món. Fins ara s'han enfrontat una vegada, va ser als 8 anys de final de Queens, ara fa 2 anys. La victòria va ser per a Nadal, per 6-4, 3-6 i 6-3. El número 1 del món podria topar-se a quarts amb Robin Söderling. Roger Federer, per cert, debutarà contra el colombià Fallas.